per la vostra assistència i a la Filmoteca i a Esteve per oferir-nos aquest espai. Realment aquest vídeo, si no recordo malament, neix perquè bueno, vam tenir una reunió després de la mort del Josep Maria i era prèviament al Congrés d'Història i Cinema del juliol i vam pensar de com podíem fer-li un homenatge. No? Algú va mencionar la paraula, podem fer un vídeo, no, uns testimonis, ja totes les mirades crec que anaven cap a mi. Jo he de dir que ja ho tenia previst d'oferir-me, eh? O sigui que tenia clar que em tocava fer alguna feina d'aquestes i jo realment ho tenia molt clar que era la meva forma d'expressar l'agraïment que tenia per aquesta gran persona. No? I evidentment sí, doncs vam començar a fer la producció d'aquest petit vídeo. A mi m'agrada dir-li vídeo homenatge, perquè no sé si és un documental, jo crec que si fos un documental crec que es mereixeria una mica més, no?, d'aprofundiment i d'això, però és un vídeo homenatge que recull el testimoni de moltes persones que l'estimaven del seu voltant. Totes les d'aquesta taula van parlar, jo no, estava darrere la càmera, però totes les, i moltes més, jo crec que al final vam entrevistar com una vintena de persones, no? I realment el que va ser més fàcil de tot va ser el títol, vull dir, Triomfarem, vull dir, Magí, Triomfarem, no? Vam dir, doncs, és que era evident, qui el coneixia, tothom d'aquí jo crec que el coneix i ha treballat amb ell d'alguna forma o una altra, era com el seu eslògan de vida, no? O sigui, els seus emails acabaven Triomfarem, perquè si estàs en un projecte amb ell, doncs era la seva forma d'engrescar-te, no? I era una persona que aconseguia tot el que es proposava, no es podia dir que no, i aquest Triomfarem doncs, sempre ajudava molt. Per tant, no hi havia un altre títol possible no? que acompanyés el nom de Josep Maria Caparrós. Llavors, simplement, jo crec que vaig tenir la sort d'estar en el procés d'aquest vídeo perquè vaig poder sentir totes les entrevistes. Clar, al final és un recull, el que veureu ara, no? És un recull que és molt intens, que parla del Josep Maria en moltes de les seves facetes, de les seves característiques, tant humanes com professionals, però sí que és veritat que al final, clar, jo vaig sentir tot el que van dir sobre aquesta persona i te n'adones que era una persona tan bona i tan estimada, tan generosa, a pesar de les diferències, moltes vegades ideològiques, com es veurà, no? O a pesar de les diferències de com abordava o analitzava el cinema, no? Que hi ha unes diferències, però al final és una persona que té un recorregut tan ample i tan humà que és difícil no estimar-lo. I clar, hi ha gent que deixa segell a la vida, no? Jo crec que el Josep Maria Caparrós es mereix aquest vídeo, es mereix aquesta sessió, és que era una persona, jo diria, com amb autoria, no? Hi ha cinema d'autor i cinema convencional, i ell era una persona d'autor, no? O sigui, és que tothom no deixava indiferent, no? A ningú. I no sé, aquest vídeo, de veritat que jo crec que no tant pel valor cinematogràfic o artístic, sinó perquè, com bé ha dit l'Esteve abans, jo crec que deixa, és com una memòria històrica, no? Hem recollit aquests testimonis i quedaran per sempre, no? Recollits aquí i ordenats d'una forma doncs, que facilita l'enteniment. Doncs, no sé, jo crec que ja està. Que espero que gaudiu d'aquestes projeccions i gràcies de nou per venir.